Tot i que el servei funciona des de mitjans de juny, aquest dilluns i coincidint amb l'inici del nou mes, s'ha fet la presentació oficial del Servei de Vigilància, Salvament i Socorrisme de Calella. Hem pogut veure a la platja de Calella tot l'equip humà, logístic i material amb el que compta l'empresa Gescal 21 per garantir la seguretat al litoral calellenc. Un personal que ja és a punt per evitar ensurts i per garantir en tot moment la seguretat d'una bona estada a la platja.